climàtiques, que és el més recent, transicions del mundo contemporáneo, les guerres internacionales, noves perspectives en la història de la guerra civil i l'exilio, o la batalla de l'Ebro, les perspectives i la guerra. Torno la paraula a en Josep per parlar sobre la batalla de l'Ebro. Molt bona tarda, moltes gràcies. Gràcies a els que esteu aquí, gràcies a Memorial per aquesta sensibilitat sobre les qüestions de memòria, que són fonamentals. Bé, la batalla de l'Ebre és una batalla que el menys important és la qüestió militar. És a dir, el que interessa en la batalla de l'Ebre és demostrar que l'Exèrcit Popular de la República té capacitat militar per continuar la guerra. Això, quan jo ho explicava, hi havia gent de la Vivian de Pedro Vius, me diuen, què mos estàs explicant, tio? Nosaltres vam aguantar bombardeig, jo vam aguantar tal, mos vam ferir, mos vam matar, mos vam portar a l'hospital, mos vam portar a l'hospital. Això és així, entre altres raons, perquè la batalla de l'Ebre, la República l'organitza després de la desbandada de l'Aragó. La desbandada de l'Aragó és un trencament de les línies per tres llocs del front i per tant l'exèrcit republicà se veu obligat a retirar-se sense capacitat de combat. De fet, una de les coses que més va impressionar va ser a l'arxiu Rojo, que està a l'Arxiu Històric Nacional de Madrid, quan tu agafes la batalla d'Aragó, et dones compte com hi ha molta informació de que els soldats maten els oficials. Els oficials els obliguen a plantar, a fer línia, a intentar amortiguar l'abans dels franquistes sobre Catalunya i els soldats presos de pànic maten els oficials. De fet, el meu pare va estar al front d'Aragó i ell ha explicat que a Catalunya no hi havia cap exèrcit, l'únic exèrcit que hi havia era el que estava a l'Índia d'Aragó, que eren les quintes que havien mobilitzat, i que per tant, quan ell el van ferir, va estar en un hospital i després se'n va anar a casa i esperar que tranquil·lament a casa s'acabés la guerra. Van passar un mes i la guerra no s'havia acabat i per tant, en molta por perquè no tenia justificació per estar tant temps a casa, però ho va fer. Bueno, en qualsevol cas, el que és important de la desbandada d'Aragó és que Franco, inexplicablement, en contra del que li demana Iagüe, del que li demana Kindeland, el cap de la Força Aèria Republicana o el cap del cos de Jacek Marroquí, el que li demanava era que ataqués Catalunya. Perquè des de l'abril, de quan se produís la desbandada de l'Aragó, al Segre s'havien col·locat dos caps de pont. I per tant, era molt fàcil que els franquistes passessin a Catalunya sense cap problema i a Catalunya no hi havia cap exèrcit organitzat. I per tant, com va passar quan els franquistes ocupen Catalunya, la guerra es va acabar. Per tant, la guerra s'hagués acabat abans. Aquesta és una qüestió que és fonamental. Per què Franco no fa el que semblava més lògic que pogués fer? Però no ho fa, segons la interpretació de Crespo i d'altra gent, és que Franco sap que té concentrat en un espai que no té cap valor estratègic, perquè a l'Ebre només hi havia una indústria important, que era la indústria química de Flix, que el bombardeixen el 23 de febrer del 37 i s'acaba la producció química, i per tant és un territori que no té cap valor estratègic, ni té cap valor econòmic. La República utilitza aquests 250 quilòmetres quadrats que hi ha a la riba dreta del riu, els utilitza bàsicament perquè la República té molt poca aviació, la poca aviació que té la té concentrada a València, on els franquistes, després de la desbandada d'Aragó, en lloc d'anar a Catalunya, han anat a València, i aquesta poca aviació que tenen, la República no la trau de València perquè no sap si Franco reemprendrà una altra vegada l'ofensiva sobre València. I per tant, el territori que ell no coneixia, perquè la República havia fet un assaig d'estat major al Priorat i a l'Ebre, i sabien que aquella zona és una zona de falsos plans.
que és molt fàcil fortificar, és molt fàcil defensar. Com que no van poder assaltar la part dreta de l'ofensiva, el que van fer a continuació va ser atacar la part esquerra. A veure si teníem això. La part esquerra era important perquè hi ha el camí de Villalba dels Arcs, que és un camí que surt de Villalba dels Arcs i arriba a la batalla. I aquí es va produir un dels fets més emblemàtics de la batalla de l'Ebre, que és l'enfrontament entre catalans. És a dir, per un cantó estava els republicans, com sempre, s'havien fortificat intensivament, les línies republicanes i les línies franquistes estaven molt pròximes, per tant, l'aviació franquista no va poder fer el que feia sempre, que era bombardejar intensament l'àrea republicana, perquè si no hagués tocat els propis, no? Per tant, va ser un bombardejament que va afectar sobretot la segona línia, no la primera línia. I per tant, hi havia el comissari Pampal, que li deia Falset, i que quan ell va donar l'ordre, els va dir no dispareixeu, deixeu-los que s'aproximen, havia de sortir el terç de Montserrat, que va sortir, i havien de sortir dues unitats més que, bueno, jo li vaig preguntar una vegada a un que havia sigut coronel que era raqueter, i li dic, què va passar? I ell va dir, molt fàcil, vam sortir un altre, ens van pelar i els altres ja se van acollonir i no van sortir del lloc. És a dir, per tant, en aquest cas se va produir un dels pocs fets humanitaris de la batalla. Que no sé si és exactament humanitari o és també humanitari perquè no va quedar més remei, que era la qüestió de que Pampal va donar ordre de, els va dir als requeters, en català, els va dir, teniu mitja hora per atraure els morts dels fills d'aquí seu. I us van deixar que no els dispareu. I efectivament, us van deixar que travessin els morts dels fills. Ara, hi ha una crònica del Trans de Montserrat absolutament gloriosa, que la va fer un capellà que es diu Nonell, que era un membre del Trans de Montserrat, que això ho omitix plenament. És a dir, els rojos són rojos, però no tenen ni capacitat per ser bona gent. Els republicans van dir d'evacuar al cap de dos dies, no sé quina hora és, van dir d'evacuar aquella zona i es van fortificar a 200 metres més cap de tres. I el dia següent un bombardeig artiller va matar el comissari Pampal, que té a la seva casa de Falset una placa merescudament. Bé, una vegada no van poder tampoc passar per l'esquerra, doncs va costar molt perquè els republicans s'anaven atrinxerant a entrelínia, van atacar pel centre de la batalla. El centre de la batalla és atacar per Corbera d'Ebre la van rebentar, com vosaltres sabeu. Una de les raons que van justificar els franquistes que va ser de destruir Corbera d'Ebre era perquè pensaven que allà estava l'estat major de Tavoller. Això no s'ho treu ningú perquè cap estat major en una batalla com aquella se col·loca al mig d'un lloc del qual no es pot sortir. Per tant, evidentment, Tavoller tenia els contraforts de la serralada de la batalla, tenia el quartel general, no tenia... Van bombardejar Corbera perquè feien assajos de tir d'artilleria i perquè no volia ocupar Corbera i hi hagués francotiradors pels carrers. Altres sabeu el que està passant a Mossul, com de difícil és assaltar una ciutat si hi ha francotiradors, per tant van arrasar Corbera perquè els va convindre militarment. Van aconseguir, després de molts esforços, van arribar a octubre al centre de no sé com s'hi diu, on està allò del que hi ha a Camposines. Gràcies per la... Arriben a les Camposines i a les Camposines se paralitza l'ofensiva perquè és només d'octubre i comença a haver un aiguat i per tant no pot passar. I a partir del novembre els franquistes recuperen la capacitat militar, deixen de ploure i ocupen tot l'espai de la batalla. Una de les coses que s'ha d'explicar de la batalla de l'Ebre és que l'Ister va desaparèixer a l'octubre, el 10 d'octubre va deixar d'existir i per tant el pobre Tavoller va haver d'assumir els soldats del 15 cos d'exèrcit i del 5è cos d'exèrcit que eren el de l'Ister. I va aconseguir passar a l'exèrcit a l'altre costat del riu, que no és una operació gens fàcil.
Tawany en aquell moment tenia 25 anys i la seva professió era ser alineat. Per tant, este sí que és un militar, bueno, després com vosaltres sabeu, ell era comunista, després ho va deixar de ser i per tant va ser el gran heroi de la batalla de l'Ebre. Després de que passés l'exèrcit de la República a l'altre costat, el que quedava, era un exèrcit absolutament desmantelat, destrossat, ferit en l'ànima, gent que no dormia, gent que tenia paranoies, gent que no podia aconseguir el somni. Abans el Ramon segurament us ha parlat de les conseqüències dels bombardejos, que hi ha gent que encara sent un avió ara i tremola, no? Per la cosa de l'anxi. Per tant, la batalla de l'Ebre es va perdre, després de perdre la batalla de l'Ebre se va perdre la batalla de Catalunya i després Franco va governar 40 anys. Moltes gràcies.